L'any passat, l'any 2016, el que va passar doncs, és que ens van baixar una mica les reclamacions. Això en el fons és una bona notícia, perquè vol dir que cada cop més, i tal com diu el Codi de Consum i tal com expliquem nosaltres, doncs les persones reclamen més primer a l'empresa i aquí ja solucionem moltes de les reclamacions que després ens arribaven abans a Consum. Per una altra banda, dir també doncs, que la mediació i l'arbitratge ha anat a més, que cada cop tenim més empreses adherides, tenim un petit increment, esperem en el 2017 incrementar-ho força més, i és una garantia de cara al consumidor tots aquells establiments que estan adherits a l'arbitratge, perquè és una forma de solucionar conflictes sense cost per les empreses ni pels consumidors. I per altra banda, doncs, dir que nosaltres treballem molt sobre aspectes puntuals que van sortint, generant informació, educació, respecte en general al consum, però també aquestes crisis que de tant en tant anem tenint, com vam tindre l'any passat amb tema de companyies aèries, o com podem tindre aquest any amb temes financers, com poden ser doncs, les clàusules terra.